L'Ajuntament de Castelldefels està portant a terme la remodelació de l'Avinguda de la Pineda amb l'objectiu de convertir-la en un nou eix cívic al servei de la mobilitat i el lleure. Vehicles de motor, bicicletes i vianants compartiran l'espai de forma segura. Hi haurà un sol carril de circulació entre el passeig del Pi Tort i l'Avinguda Constitució. A partir d'aquest carrer es manté el doble sentit de circulació. Els vianants guanyen protagonisme amb voreres més amples i bancs que convidaran a passejar i fomentaran l'espai de trobada i relació de les persones. Amb la reforma de la rotonda de la Rambla de Marisol, s'uniran els dos trams del Parc de la Corredora, que es condicionarà i albergarà jocs infantils. També s'instal·larà una font de colors i una escultura de Josep Guinovart. Les bicicletes tindran més espai, amb un carril bici segregat de doble sentit que permetrà anar des del centre fins a la platja amb la posterior remodelació del pont sobre l'autovia, que es farà en una segona fase. Més endavant, connectarà amb la xarxa de carril bici de la ciutat per l'Avinguda de la Constitució, gràcies a la reforma que s'hi durà a terme i que també aportarà una millora de l'espai públic. D'aquesta manera, l'Avinguda de la Pineda és una peça clau perquè Castelldefels avanci cap a un model de ciutat sostenible i al servei de les persones.